Romanço del rei enamorat, de Joana Raspall, del llibre A compàs dels versos. El bosc és més fosc que mai. Una estrella solitària fa les oques espectrals amb una llapassa blanca. No gosa cantar l'ocell en la fredor de la branca i el torrent es va estimbant en un clot que no s'acaba. Cavalcant un cavall roig, el rei com un matllam passa, amb la capa voleiant, l'espasa desenvainada, ensangrats els esperons i la regna desfermada. On va el rei de negra nit, amb la corona encastada sobre el front xoc de suor i ferotge la mirada? Busca el seu tresor i ha emprès la seva dona estimada, quan entre flors al jardí amb les dames passejava. Maleït sigui el rector que l'ha fet tan mala passada. El rei li farà pagar amb la força de l'espasa. Prop del castell enemic es produeix la topada i la lluita és a matar davant la reina angoixada. El rector cau abatut pel braç feroç del monarca i l'espòs pot, amb honor, recuperar l'estimada. De tornada, galopant dintre el bosc altra vegada, el monarca sent plorar a la gropa on la portava la dolorida muller i li diu: «Ma ben amada, ja no cal que ploreu més, sou estàlvia i deslliurada». La reina ofega un sanglot, que no se sent consolada. Era també ell el rector, que li sap greu ser tornada.